Salami vai scuola. Accompagna la scuola San Llorenç del Munt és estimar, ser, aprendre, compartir, innovar, diversitat, codocència, emocionar, diversió, equip, coeducació, viure, sentir, créixer, cooperar, gaudir, acompanyar, somiar, inclusió, participar, confiar, experimentar, transformar. Formar els ciutadans i les ciutadanes del segle XXI en un món tan dinàmic, amb tants canvis i avenços, és una responsabilitat i un repte per la nostra societat. És per això que l'escola fa anys que experimenta una transformació pedagògica cap a una educació innovadora amb un aprenentatge competencial i globalitzat amb el suport d'eines digitals. Apostem per un aprenentatge centrat en l'alumnat i el desenvolupament d'habilitats i competències. Aconseguim que els infants tinguin una actitud favorable per aprendre. Amb un entorn efectiu on se senten acompanyats, respectats i estimats. L'escola està oberta a l'entorn del barri i la ciutat. D'aquesta manera se senten part de l'entorn proper i entenen que amb les seves actuacions poden crear un món viu. La metodologia activa de l'escola es veu reflectida en el treball per contextos i per projectes. Apostem per un aprenentatge significatiu a partir de racons, de joc simbòlic i material manipulatiu divers per a l'experimentació i la resolució de problemes. El programa de televisió en directe del Sanyo TV, l'hort escolar, la robòtica, l'apadrinament lector, la venda i disseny de samarretes, el joc, el teatre, el consell de delegats, entre altres. Fomentem l'aprenentatge cooperatiu, la coeducació, les emocions, les diferències individuals. L'esforç, la creativitat i la resolució positiva i constructiva davant les situacions quotidianes. Ens ajuden a aprendre a aprendre i a fomentar l'autonomia. Ens ajuden a viure i a treure somriures. Vols saber-ne més? Vine, t'esperem. L'escola es fa sentir com una família. Cuidem de nostres fills i de nosaltres. Les famílies ens sentim integrades i sentim l'escola com un lloc de confiança, de trobada i d'enterricació constant, democràtic. Participem, intercanviem i compartim amb els mestres i les mestres molts valors als moments quotidians. Vull anar a l'escola perquè
és per aprendre a estudiar, per sumar restes tensions i també per jugar als meus amics. La mestra és molt divertida. Perquè me gusta trabajar aquí. És un per ser sociable. iPad. Per poder aprendre i per poder tenir com un futur. Un bon futur. Som escola, som senyores del món. Som escola, som senyores del món. Aquesta és l'escola que m'agrada. Som escola, som senyores del món. Escola, som escola, som senyores del món.
Vols conèixer la meva escola? Acompanya'm. L'escola Sant Llorenç del Munt és... Estimar, ser, aprendre, compartir, innovar, diversitat, codocència, emocionar, diversió, equip, coeducació, viure, sentir, créixer, cooperar, gaudir, acompanyar, somiar, inclusió, participar, confiar, experimentar, transformar. Formar els ciutadans i les ciutadanes del segle XXI en un món tan dinàmic, amb tants canvis i avenços, és una responsabilitat i un repte per la nostra societat. És per això que l'escola fa anys que experimenta una transformació pedagògica cap a una educació innovadora amb un aprenentatge competencial i globalitzat amb el suport d'eines digitals. Apostem per un aprenentatge centrat en l'alumnat i el desenvolupament d'habilitats i competències. Aconseguim que els infants tinguin una actitud favorable per aprendre. Amb un entorn efectiu on se senten acompanyats, respectats i estimats. L'escola està oberta a l'entorn del barri i la ciutat. D'aquesta manera se senten part de l'entorn proper i entenen que amb les seves actuacions poden crear un món viu. La metodologia activa de l'escola es veu reflectida en el treball per contextos i per projectes. Apostem per un aprenentatge significatiu a partir de racons, de joc simbòlic i material manipulatiu divers per a l'experimentació i la resolució de problemes. El programa de televisió en directe del Sanyo TV, l'hort escolar, la robòtica, l'apadrinament lector... La venda i disseny de samarretes, el joc, el teatre, el consell de delegats, entre altres. Fomentem l'aprenentatge cooperatiu, la coeducació, les emocions, les diferències individuals. L'esforç, la creativitat i la resolució positiva i constructiva davant les situacions quotidianes. Ens ajuden a aprendre a aprendre i a fomentar l'autonomia. Ens ajuden a viure i a treure somriures. Vols saber-ne més? Vine, t'esperem. L'escola es fa sentir com una família. Cuidem de nostres fills i de nosaltres. Les famílies ens sentim integrades i sentim l'escola com un lloc de confiança, de trobada i d'enterricació constant, democràtic. Participem, intercanviem i compartim amb els mestres i les mestres molts valors als moments quotidians. Vull anar a l'escola perquè és per aprendre a estudiar, resumar restes tradicions i també per jugar als meus amics. La mestra és molt divertida. Perquè nosaltres treballem aquí. És un lloc per ser sociable. Per poder aprendre i per poder tenir com un futur. Un bon futur. Som escola, som senyors del món. Som escola, som senyors del món. Thank you.
Tendrem a cara la pista, no podem menjar ni beure ni molt menys fumar. D'acord? Tu fas callar la nativa i el clima tropical. Només amb la mirada de rostres per sabor i pèl i la via per un somriure et pot acabar amb el pitjor dels teus nens. Tu seràs la tempesta que s'endurà la punta. Encara us quedes a ballar les gralles, els estes mares que us feu, podríeu estar sentades. Escolliu. Vinga. Quan ja esteu preparades i preparats, començarem les danses. Is all alone.
noms molesteu, que som gent important. És carnaval, i res i es carnaval, mi festival, dentro esta rosa, toca por mal, tengo animal, y al poco soltas, tenim un rey, al canto toca. Subo el río, con el corriente.
Mirem la pica de cançó, a poc,
vida més amor i amor, Gaspar i amor. Prendre la noció del temps que aquest moment que hi va sempre. Vull trencar-me els esquemes i mirar el cel als capestres. Vull fer la foguera, tirar els complexes i cremar els problemes. Només dir-te que el d'orella, que no cal guanyar la guerra. Tot anirà massa bé, m'ho van dir les estrelles. Cada dia surt el sol, tant si plou com si no plou. I mica en mica... Avui vull sentir-te amb... És a prop. D'aquest moment que diu el centre. Avui vull sentir-te més a prop, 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 a prop. També aquests nens i nenes de segon. Nens i nenes de tercer, si se paren, sí, vinga a la pista. Thank you.
Molt bé. Escolteu, que vam acabar aquí, comunitat de mitjans. Comencen els balls comunitat de grans i es preparen els nens i nenes de quart. A la pista, preparats, preparades... Ja fa temps m'he mirat quan les ombres van marxar i l'animal de dins surt i ajuda. I cap la por vam aprendre la lliçó i amb llàgrimes guardem ara el records. Un dia el meu pare em va dir la joventut se'n va i agafant-me forma d'un tio. Segons el que has viscut, quan tinguis problemes jo hi seré. I un dia deixaràs enrere el món, i una vida que recordis. I m'ho explicaves quan sols era un infant. Aquestes nits no moren mai, les nits no moren mai.
Vinga,
va a la física mestres. Dices que eres
felices, todo ya pasó, todo ya pasó. Sé que te corté las alas, se te hizo volar, ya te hizo sonar. Ya no te creo, ya no te deseo, pero solo te veo, solo te deseo, pero comencem amb GP3, que m'hi porta pau de mentre de seguida ja us veiem. Aquests xiquitins de l'escola, oh, a veure com va ser i les seves mesos amb la passarel·la. Gràcies, mares voluntàries, apa, que ens heu ajudat a apuntar-la. Gràcies. A veure com passen. ¿Y tú qué no me dices la verdad? Si no es que tú me ha de sonar. P4, també dirà la passarel·la. Gràcies. A veure què fan. Oh, que bé, que us fan. I quines disfresses. Podem aplaudir si volem, eh? Podem aplaudir. Ai, que bé. La gente me dice que ya es muy obvio que ya se me nota. Que tu más intenso que un niño con una pelota. Cuando tú bailas me prendo automático y pongo a pensarte romántico. Como un astronauta romántico, un fanático. Tú y yo sabemos que sin filtro eres más bella. Me gusta que tú nunca te fotografías. Dime qué hacemos entonces, si no de tu ropa me traes. Dime tu cuarto y no sé. Lo único que yo sé es que si tú me dices ahorita que me quieres a tu lado, que le diría periódico. Si tú con esa boquita ya me tienes en boba, yo te besaría, pero no me dices que sí, que sí, que sí, que sí. Y tú no me dices que sí, que sí, que sí, que sí. Y tú no me dices que sí, que sí, que sí, que sí. Y tú no me dices que sí, que sí, que sí, que sí. Yo te quiero así tal cual, flow bien natural. Yo te quiero así tal cual. Es gran que la comunitat de petits vídeos que ve de Siler. Yo te quiero así tal cual, flow natural. Si tú me dices ahorita que me quieres a tu lado, qué lindo sería. Si tú con esa boquita ya me tienes en boca, yo te besaría, pero no me dices que sí, que sí, que sí, que sí. Tú no me dices que sí, que sí, que sí, que sí. Tú no me dices que sí, que sí, que sí, que sí. Tú no me dices que sí, que sí, que sí, que sí. Tú no me dices que sí, dime la vida. Tu fas que el temps s'aturi, tu fas que el nord es torni sol.
només tothom vas posar els mans. Tu vas fugir les penes, tu vas que tot tingui un sentit, fas que s'encengui aquesta nit. I estic amb tu, sento que cada dama serà millor que ahir, fas que les nits seran privades i hores i que el nostre amic per dins somni en fer ballar les estrelles al nostre company. I és que tu fas que allà la tarda hi hagi un clima tropical, només amb la mirada de riques que sabon i fes una diapa, un somriure es pot acabar, mal pitjor dels que ho està. Tu seràs la tempesta que s'endurà la por, que mai no es tornarà, seràs la meva sort. Tu seràs la tempesta dels minuts que volia, tu seràs el que no ja tu fas que el nord es corri, només tu tombes tots els mons. Tu fas fugir les penes, tu fas que tot tingui un sentit, fas que s'ensenyi aquesta nit. Ho fas d'un dilluns, un dimecres, fas tota rosa de vent, per la fruta tinc en llum, les rectes per què destrofi l'instament, perquè té dies d'any, i tot i mal, i tot i mal. I és que tant que tant que tant, és que tant que tant, és que tant que tant, o amb les castelles que parlen tant a les portes de l'infern, i si aquí ja tu m'és igual que per fer mi tindre. Tu saps la tempesta, que sol durar la cura, que mai més tornarà, seràs la meva sort. Tu saps la conquesta, dels dies que no vindrà, seràs la meva sort. Cualquier excusa por un rato más, cualquier pretexto para regresar, si me da un poco de vida me vale. Y no me importa, te juro que ya no me importa, te lo de mi cama entera, con tal de que mi cama es roja. Gràcies per aquesta desfilada.
famílies, gràcies, mestres, que heu ajudat a preparar, que heu organitzat danses, música, però esperen una broma. Que hi ha cap que despedia, perquè falten els grans de l'escola. I els voleu veure, no? Pues que passi. Vinga, va. Una misión te la que entre mis dedos, el cielo avisa de que algo pasará. La mente en blanco presenta todos mis sueños, esos que por fin puedo alcanzar. Se pone el sol dejando un paisaje inmenso, con el color de la esperanza y de la guerra. Como una estrella de cobre, respirando sin estrés, y de noche que nos vemos a las 6, quedarnos durmiendo, y que el tiempo pase lento, que la luna nos guíe el caminar, que me pare y te olvides de verdad, el azar nos va a quedar. Thank you.